Bé, molt bon migdia, en aquest cas. Moltes gràcies per ser aquí, a la sala Miquel Ventura de la Biblioteca del Centre de Lectura. Sabem que és un dissabte, però justament és el dia adient per fer-ho, perquè és el mateix dia, el 17 de setembre, en el qual, doncs, amb aquest centre de lectura, amb aquesta mateixa biblioteca on som, doncs va esclatar la que tenim com a referència les primeres bombes que van caure a Reus en la Guerra Civil, el 1937. Avui s'escau, l'any vinent farà 80 anys, avui ne fa 79 d'aquest bombardeig, però en realitat doncs la guerra va començar el 36 i per tant ja fa 80 anys de l'inici de la Guerra Civil. I avui hem pogut fer aquest acte que estem molt contents que el puguem celebrar en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats de Reus, la qual ens acompanya la seva presidenta, l'Encarnació Orduna, que li agraïm molt la seva presència i, com és evident, tenim ganes de col·laborar amb el Col·legi totes les activitats que siguin possibles i ja estem segurs que aquest no serà el primer acte i, per tant, doncs, li agraïm molt la seva presència. I també ens acompanya en Jaume Massó, que ens situarà el perfil de la Regina Figuerola i el context en el qual va esdevenir aquest bombardeig, i tancarà l'acte amb una xerrada i una conferència que es farà a Pere Escarot, advocat, molt vinculat amb el Col·legi de Reus durant molts anys i una persona de referència en aquest camp que avui es parlarà, els drets humans. No? Però jo, en tot cas, dono primer la paraula a l'Encarnació Orduna perquè ens situï la celebració d'aquest acte conjunt que fem amb el Col·legi d'Advocats de Reus. Bon dia a tothom. En primer lloc, agrair en nom del Col·legi d'Advocats de Reus, al Centre de Lectura de Reus, la possibilitat de participar en aquest acte tan important per al Centre de Lectura i per la nostra ciutat en record del tràgic bombardeig que el 1937, en una data com avui, doncs va patir aquesta ciutat i aquesta biblioteca en particular amb la lamentable mort de la Regina Figuerola, que era la jove bibliotecària que treballava en aquell temps en el Centre de Lectura. Indicar-vos que personalment, per mi com a degana, és un honor poder estar aquí. També molts companys col·legiats del Col·legi d'Advocats que estic veient que estan aquí, que participen en aquest acte, i com no, també per el company Apel Escarot Rovira, que farà un parlament sobre el tema dels drets humans avui. Mireu, una de les característiques de la nostra professió d'advocats és que és una professió molt propera i molt sensible als problemes dels ciutadans, als problemes de les persones, perquè la nostra tasca és defensar a ultrança els drets de les persones i lluitar perquè es respectin els drets quan desgraciadament són vulnerats. Me'n recordo en aquests moments d'una frase que vaig sentir un dia i és d'aquelles frases que diu me la compro perquè és ben certa, i és que en cada despatx d'advocats tenim una oficina de drets humans. I amb aquesta sensibilitat i amb aquesta vocació, al Col·legi d'Advocats tenim una comissió dels drets humans que està encapçalada actualment per la seva responsable, per la Pilar Lahoz, que la tenim aquí present en aquest acte, i que neix com a resposta amb aquesta compromís social que té l'advocacia de buscar solucions, de lluitar, de denunciar, de demanar davant les autoritats competents la solució o de reivindicar aquella vulneració de drets que podem tindre sospita de que es produeixen. Això no són paraules boniques, no són paraules que se les emporta el vent, perquè són una realitat. Us puc dir, ben dir, que els col·legiats, en aquest cas del nostre Col·legi d'Advocats de Reus, han lluitat en aquesta situació de crisi econòmica que estem patint pels més desfavorables, no? En aquests processos d'execucions hipotecàries, persones que han perdut les seves vivendes per culpa de la crisi, amb els més desfavorables. Us puc ben dir que des del Consell de l'Advocacia Catalana i des de la seva Comissió dels Drets Humans, Consell que està format pels 14 col·legis d'advocats catalans, doncs es fa una tasca actualment per denunciar la situació dels refugiats que s'han marxat dels seus països per culpa de la guerra i que han vingut a Europa. I també us puc dir, sense anar més lluny, que d'aquí a dues setmanes, el 29 i el 30 de setembre, doncs a Figueres, des del Consell de l'Advocacia i des de la Comissió dels Drets Humans, s'ha organitzat el segon Congrés dels Drets Humans, aquesta vegada sobre el tema de la detecció i defensa de les víctimes de tràfic de persones amb finalitat d'explotació sexual. Precisament perquè és un col·lectiu vulnerable i que és una situació que la tenim aquí i molt a prop. Bé, m'han dit que sigui breu, per tant,
simplement dir-vos que quan se'ns va plantejar per Centre de Lectura fer i organitzar amb ells aquest acte i preparar aquesta conferència sobre els drets humans avui, doncs amb la responsable vam pensar quina persona, quin perfil seria la idònia per donar aquesta conferència i vam pensar amb el company Apel Escarot Rovira. A banda que ell sap que li tinc una gran estima personal i que és un advocat amb experiència col·legiat des del 1983 al nostre col·legi, ell ha format part també de la Junta de Govern durant molts anys, ha estat vicedegà i actualment forma part també de les comissions de llengua i de les comissions de deontologia del nostre col·legi. Per tant, és allò que en diem al nostre col·legi un valor segur, un actiu important al nostre col·legi i de bon, sense cap dubte, el Parlament sobre els drets humans avui que ens farà el senyor Carot serà prou interessant i prou profitós per a tots. Per tant, res més, agrair de nou la invitació al president del Centre de Lectura, la possibilitat de participar aquí i poso de manifest el compromís del col·legi de poder continuar participant amb el Centre de Lectura en tot allò que calgui. Moltes gràcies. Bon dia. Atès el temps escàs de què disposo, només puc fer un resum molt breu dels fets succeïts i de la solidaritat que comportaren. No faré el perfil de la bibliotecària perquè no em dóna temps. El bombardeig de l'aviació feixista que es perpetrà avui fa 79 anys fou un dels molts bombardejos sobre la nostra ciutat que malauradament anirien in crescendo. Una de les bombes va caure damunt la biblioteca del centre i causant la mort de la jove auxiliar bibliotecària Regina Figuerola i Rebull. Aquell mateix dia 17 de setembre del 37, la Junta del Centre va decidir tancar temporalment i l'entitat per evitar-li possibles enrunaments perillosos i per a començar les obres de consolidació. La premsa de Ràdio i de tot Catalunya se'n va fer ressò del bombardeig, primer de manera poc detallada, per qüestions de prudència, calia no donar detalls d'interès per als rebels i els seus espies, però ben aviat es va donar a conèixer la greu afectació patida per la seu del centre. El dia 19, el diari de Reus va publicar un article intitulat «Una incursió de la criminal aviació facciosa», en què, entre altres coses, s'hi deia «Els centres culturals, cases de maternitat, llars de famílies humils, heus ací els grans objectius perseguits pels pirates de l'aire». I a més avall donava compte de l'enterrament de les dissortades víctimes de la batalla del Feix, el qual va resultar una imponent manifestació de dol associant-s'hi la ciutat en massa. El dia 23, el conseller de Proveïments de la Generalitat, Miquel Serra i Pàmies, i el seu secretari, l'artista i escriptor Antoni Fustell Valldeperes, comuniquen al centre que es faran totes les gestions necessàries per adobar les destrosses. El mateix Fustell havia iniciat des de Ràdio Barcelona el dia 21 una campanya de sensibilització pública a favor de l'entitat cultural rosenca i de denúncia contra els seus destructors. Per la seva banda, Josep Andreu i Abelló organitzarà tota una mobilització nacional a favor del centre. El dia 26, Josep Requesens i Mercader, a les planes del diari de Reus, fa una crida patriòtica pro Centre de Lectura en la qual diu que la desgràcia del centre és, en efecte, de les que arriben a l'ànima, perquè es tracta de la joia més preuada del nostre poble, de la més vella alta espiritualitat reusenca, de l'entitat ateneista i cultural més important i admirada de les terres catalanes. Des de l'Ateneu Barcelonès ha donat també suport a l'entitat germana. Els diaris catalans donant informació resumida, com el Diagráfico, o publicant íntegrament, com La Vanguardia en castellà o el Diari de Reus en català, el text d'una al·locució de les intel·lectuals per la restauració del Centre de Lectura, signada per Pous i Pagès, Pompeu Fabra, Bosch i Gimpera, Jaume Aiguader, Josep Andreu Abelló, Aureli Company, Antonio Rovira i Virgili, Alfons Maceres, Josep Dunyac, Avalí Artís, Francesc Domingo, Josep Maria Sucre, Jordi Rubió, Joan Rebull, que era l'oncle de la bibliotecària, Joan Santamaria, Castelltort, César Jordana, Brauli Solsona, Miquel Mas Riera, Pere Cavaller, Jaume Cardús, Ignasi Mallol, Joan Oliver, Francesc Trabal, Lluís Montanyà, Josep Maria Francesc i altres persones. Al final de la locució es comunicava als lectors que s'admetien adhesions i donatius a la seu de l'entitat de l'Ateneu del Carrer de Canuda. Entre altres coses, aquest manifest deia: el Centre de Lectura era una gran lluminària de l'esperit encès a les terres tarragonines. Tota la gent del camp n'estava orgullosa i amb molta raó, i els reusencs més que ningú. Lentament, de mica en mica, amb un esforç persistent d'anys i més anys, havien aplegat els materials d'aquell noble fogar de cultura. L'un portava un llibre, l'altre un mineral, aquest un document d'arxiu, aquell una pedra històrica. L'artista l'obra eixida del seu
del seu llapis, de la seva paleta, del seu cisell, i tots plegats hi posaven aquell escalf d'amor que fa les coses vives. No hi ha gaires anys, no fa gaires anys, un rosenc benemèrit, el Baris Fàbregas, havia ampliat i reconstruït tot el casal del centre, fent-ne un estoig monumental, digne en tot i per tot de les activitats que en el seu si es desenrotllaven. Catalunya no pot deixar abandonats els rosencs en aquesta seva actual tragèdia. Tots els catalans els hem d'ajudar en l'empresa de restauració del Palau aixecat al vell mig de la ciutat en honor de la cultura catalana. Els literatures catalans hi venim obligats més que ningú. El 3 d'octubre, el president Pere Balaguer publicà al diari Reus un article amb el títol Gràcies a tots, que acabava així. I els socis d'avui i els que vindran a engruixir el nostre germandat, en les hores futures en què els homes d'art i els homes de ciència contribuint a la glòria de Catalunya proseguiran la història del centre, seguirem repetint com un eco inextingible. Gràcies a tothom. Gràcies. A la campanya de suport s'afegiren també el diari Tarragona i Llibertat i el no menys tarragoní Antoni Rovira i Virgili. El diari, per exemple, diu... Perdoneu, que estic una mica... Diu, el centre de lectura havia col·locat a la nostra ciutat germana una posició envejable. Tots l'admiraven i sentien enveja, una noble enveja, de Reus que posseïa en el seu clos tan meravellós tresor de cultura i civilització. La Conselleria de Cultura va oferir al centre el seu suport i se li demanaren 200.000 pessetes per a sufragar les obres, de les quals va fer responsable l'arquitecte Josep Simó. Aquell mes d'octubre, Baris Fàbregas renuncià a la pensió que li passava al centre. La subscripció pública s'obria amb un ajut que encapçalaren el president de la Generalitat de Catalunya amb 5.000 pessetes, el president del Parlament de Catalunya amb 1.000 pessetes més i el president del Tribunal de Cassació amb 1.000 pessetes també. I portaran diverses quantitats moltes més persones, més modestes, evidentment, com per exemple els escriptors Alfons Maceres i Maria Teresa Bernet, entre molts altres. La recaptació a Reus es va fer a la seu de l'Associació de la Premsa amb aportacions de l'Ajuntament, 2.000 pessetes, de Pere Balaguer, 200 pessetes, Pere Cavaller, 200 pessetes, i Jaume Sabater Vallès, 200 pessetes, entre molts altres. Fins a final de l'any es recollien així unes 25.000 pessetes, a les quals calia afegir les 25.000 pessetes de la Presidència de la Generalitat, 25.000 de la Conselleria de Cultura i altres 25.000 del Ministeri de Treball i Assistència Social, aleshores encapçalat per Jaume Aguadé i Miró. També es van fer dues sessions de teatre a benefici del centre, el dissabte 19 i el diumenge 20 de novembre, de 1937, l'Ateneu Fortuny, amb les obres Madame de Lluís Elias i Los Intereses Creados de Jacinto Benavente. Les obres tiraren endavant i l'entitat recuperà a poc la seva activitat normal, atesa les circumstàncies del moment, en plena guerra, una prova de la qual és la celebració de la reunió general ordinària de socis el 30 de desembre. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Estic content de ser avui aquí amb aquest acte de canseta, aquesta col·laboració del Col·legi d'Advocats i el Centre de Lectura de Reus, que penso i espero que sigui molt profitosa i que duri. També estic, jo diria, orgullós de ser aquí en aquest acte que recorda uns fets tràgics, però que d'alguna manera també ens recorden la solidaritat, com ara ens ha dit el Jaume Massó, i que també ens fa recordar que aquests fets que són tràgics, que comporten solidaritat, també ens diuen que on són els drets humans. Els drets humans, respecte als drets humans, avui, lluny, molt lluny, molt lluny. M'heu posat el títol de la meva intervenció al respecte dels drets humans avui. Jo diria que si haguéssim de definir els drets humans podria ser aquelles llibertats, facultats, institucions o reivindicacions bàsiques que té tota persona pel simple fet de la seva condició humana i que li han de garantir una vida digna. Aquests drets es tenen amb independència de quina sigui la situació legal o jurídica del país o regió on viu, o de circumstàncies de la persona
com l'estatus, l'ètnia, la nacionalitat. Els drets humans són uns drets universals, incondicionals, inalienables i exigibles. Universals, perquè són de totes les persones, amb independència del seu sexe, posició social, ideologia, religió, origen familiar o condició econòmica. Incondicionals, perquè només estan limitats pels límits d'un mateix i fins allí on comencin els drets dels altres o els de la comunitat. Inalienables, perquè són de cadascú, són inherents a la persona i no es poden ni perdre ni transferir. I exigibles, és a dir, són normes jurídiques que els estats han d'observar obligatòriament. Aquestes són les característiques essencials dels drets humans recollides en un document de 30 articles amb 7 paràgrafs del preàmbul que el 10 de desembre de l'any 48 l'Assemblea General de les Nacions Unides al Palau de Chaillot a París va aprovar proclamant el que coneixem com a Declaració Universal dels Drets Humans. Aquesta declaració és només el començament de tota una sèrie de tractats que van donar lloc a la Carta Internacional de Drets Humans, que l'any 76 es convertí en llei internacional. Llei internacional. Com a llei internacional, és un document d'obligat compliment per tots els estats que en són membres. Ara fa 10 anys es va crear a les Nacions Unides un organisme especial encarregat de vigilar-ne el compliment, el Consell de Drets Humans de les Nacions Unides. Però avui dia les coses avancen i evolucionen amb molta rapidesa, cosa que fa que hàgim de dir que els drets humans estan en constant construcció. Podem parlar dels drets humans de primera generació, aquells drets individuals que van sorgir fruit de la Revolució Francesa i de la independència dels Estats Units, dret a la vida, a la llibertat, a la nacionalitat, a la llibertat de pensament i d'expressió, a la de religió o a la de reunió i d'associació pacífica, entre d'altres. També parlaríem dels drets de segona generació, aquells que sorgeixen amb les lluites obreres dels dos segles passats. Són drets, diríem, socials, culturals i econòmics, dret al treball, dret a sindicar-se, dret a tenir una llar digna, a la salut, a l'educació, a la seguretat social, a l'especial cura de la gent gran i la infància, i els drets de tercera generació, que són els que han sorgit en els últims anys i aquests no han parat de desenvolupar-se i són els més generalistes per a la humanitat. Diríem que són els drets moderns. Es basen en la solidaritat i la cooperació i aquí ja comencem a parlar del medi ambient saludable i natural, la cooperació entre els pobles, la pau, la resolució de conflictes de forma pacífica i no violenta, a l'ús i al gaudi dels avenços de la ciència i la tecnologia, a la defensa del patrimoni comú de la humanitat o al dret a l'autodeterminació. Fins ara hem concretat i ubicat els drets humans, tant els de fa 200 anys com els nous. Però ni els de fa dos segles ni els actuals avui encara no s'estan respectant. No s'estan respectant els drets humans arreu del món. Últimament, amb els mitjans informatius, audiovisuals i la rapidesa en què ens arriben les notícies, tenim una visió molt més àmplia i molt més completa i al moment del menyspreu dels drets de tota persona. Guerres que se'n serveixen en directe, veient com els soldats fan els desembarcaments, com es bombardegen els uns als altres, les persones mortes pels carrers, les destrosses dels pobles i ciutats, els plors dels que han sobreviscut. És el que ens explica aquella cançó de Raimon, Bagdad, gener de 1991, La guerra en directe. Diu, no la cantaré, vull dir, només la llegiré. Tot i que me la sé, Tot l'Occident mira assegut davant del televisor l'impacte de tants projectils.
morirà la vida en la terra abans d'entrematar-nos, morirà després d'entrematar-nos la vida a la terra, morirà. Vostè podrà trobar la resposta al següent capítol de Guerres Injustificables que s'emet per tots els canals de televisió en emissions multilingües i a horaris ben diferents cada dia. I Raimon continuava dient: amaguen els morts i els ferits. Avui ja ni els amaguen. Les imatges que estem veient dia rere dia de dones, homes i nens intentant passar... Sí, és que sóc de Cambrils de Baix a Mar i cridem molt. Dèiem dones, homes i nens intentant passar la Mediterrània, enganyats i estafats sovint per conciutadans seus, sense escrúpols, morint molts ofegats, no té cap explicació a ulls de les persones que avui, com les que avui estem aquí aquest matí. Les imatges serveixen per remoure consciències un parell de dies, una setmana, i després oblidem el que hem vist. I els estats, què fan els estats davant d'aquestes tragèdies que les tenim a tocar? No fan res, o ben poca cosa. Negocien xifres. No es posen d'acord en com s'ha de solucionar aquest èxode constant de gent cap a Europa, ni quants refugiats cal que reculli cada estat. I així van passant, sense que a la pràctica acabin fent res. I són les organitzacions no governamentals les que s'espavilen a donar recolzament als afectats amb els seus propis mitjans, i salvant quantitats d'esculls legals i formals dels mateixos estats. Considerant que el respecte a la dignitat inherent a tots els membres de la família humana i els drets iguals i inalienables de cadascun constitueix el fonament de la llibertat, de la justícia i de la pau al món. Això que acabo de dir és senzillament el primer paràgraf del preàmbul de la Declaració Universal dels Drets Humans. Tenim consciència tots d'això, de manera individual i col·lectiva? Potser en som conscients, però ho tenim en compte a la pràctica? Considerant que del desconeixement i menyspreu dels drets humans n'han derivat actes de barbàrie que revolten la consciència de la humanitat i que l'advertiment en el futur d'un món on les persones alliberades del terror i de la misèria tinguin dret a parlar i a creure lliurement, ha esdevingut la més alta aspiració humana, diu el segon paràgraf del preàmbul. O el penúltim, que diu: considerant que els estats membres s'han compromès a assegurar, en cooperació amb l'Organització de les Nacions Unides, el respecte universal i efectiu dels drets humans, de les llibertats fonamentals. Es compleix aquest respecte i compromís dels estats? Massa sovint veiem que no. Més aviat podem dir que som testimoni de la hipocresia dels estats, de l'oblit dels estats. I això fa que molta gent es conscienciï de les situacions i el patiment dels éssers humans d'arreu del món. I així veiem com ciutadans, conciutadans nostres destinen les seves vacances a donar suport a la gent que pateix, als camps de refugiats, a la mar, a les platges mortals. És la vessant solidària d'alguns que fa que la majoria dels altres ens plantegem què passa, què fem, què fan els poders públics, què fan els estats per solucionar aquestes situacions de menyspreu als drets humans. I com que parlo com a advocat del Col·legi d'Advocats de Reus, continuaré posant de manifest la implicació de les advocades i els advocats en la defensa dels drets humans i la denúncia de la seva vulneració, com ja n'ha parlat també la nostra degana. A Reus, tot i que som un col·legi petit, hem vist la necessitat de prioritzar la defensa dels drets humans com un dels drets distintius de la nostra existència com a col·legi d'advocats. No podem oblidar que la nostra professió precisament està basada a la defensa permanent i inalterable dels drets de les persones.
Per això tenim aquesta comissió, tenim la Comissió de Drets Humans del Col·legi com a resposta al compromís social que volem de l'advocacia. La comissió està pendent de conflictes que puguin produir-se i que lesionin els drets fonamentals de les persones, intentant buscar les solucions més adients i intercedint davant les autoritats en la defensa dels drets individuals i col·lectius. Aquesta és la seva funció i desenvolupa les seves activitats per iniciativa pròpia o per denúncies de problemàtiques o incidències que els col·legiats i els ciutadans hagin tingut o conegut. L'adreça de correu electrònic és dretshumans@advocatsreus.org. Però l'advocacia en general i a nivell mundial sempre ha estat defensora dels drets de les persones, en els llocs de conflicte, en els països difícils i gens respectuosos. Sempre hi ha un col·lectiu d'advocats o alguna advocada o advocat que donen la cara en defensa dels drets dels altres. Ho veiem molt sovint. Membres del nostre col·lectiu professional implicats en la lluita directa, posant-se al capdavant de les reivindicacions dels drets de les persones o sortint en defensa dels drets humans que veuen que s'estan vulnerant. Som un col·lectiu important i bàsic i amb influència decisiva en el missatge de respecte dels drets humans. I això moltes vegades ho paguem clar, ho paguem car. És allò que diuen de que, com que no es pot matar el missatge, sovint es mata el missatger. I aquest és el cas, per exemple, de l'atemptat contra un hospital al Pakistan el 8 d'agost passat, amb dotzenes de morts i ferits, la majoria dels quals advocats que havien anat a donar suport després de l'assassinat del president del Col·legi d'Advocats de la seva regió. Davant d'aquests fets, el Consell de l'Advocacia Catalana va manifestar la seva més contundent repulsa a l'atemptat, lamentant que darrerament, en molts països, s'ha incrementat la repressió i persecució d'advocats només per exercir amb dignitat i determinació la seva professió i per la defensa dels drets humans. Aquesta situació, ja sabem que es dona en molts països, Pakistan, Afganistan, Xina, Turquia, per posar només uns exemples, però són molts més. Per això sovint ens fem la pregunta de a qui molesten els advocats. Pel Consell de l'Advocacia Catalana la resposta és evident. Els advocats molesten a molts poders polítics dictatorials o presumiblement democràtics, gairebé tots corruptes, que detesten la seva independència i coratge per exercir el dret de defensa davant els abusos comesos als ciutadans, els intolerants i fanàtics que volen evitar la seva decidida lluita a favor dels drets humans, els grups de delinqüència organitzada que els temen i persegueixen, o els mafiosos d'arreu que volen impartir la seva pròpia justícia. La defensa dels drets humans per part de l'advocacia catalana no és un interès sobrevingut, no és un interès nou. Des de fa anys ja es van crear els Premis Valor per tal de fer visible l'interès en aquesta defensa i premiar aquelles persones que, advocats, sent advocats o no, hagin destacat els drets humans, per la defensa dels drets humans. Aquest 2016, els Premis Valors han estat el gra de sorra de l'advocacia catalana contra la passivitat d'Occident davant el drama de la Mediterrània. I les persones reconegudes han estat fermes defensores dels drets humans, persones solidàries o relators de les situacions de les persones. L'advocada mauritana i activista pels drets humans, Fatimata Mbaye, Premi Valor a l'advocacia, compromesa per la seva defensa de les persones en situació de discriminació, la seva lluita contra l'esclavitud i pels drets de les dones i l'enorme valentia que ha demostrat en la seva implicació. La ONG Proactiva Open Arms, Premi Valor a la Solidaritat, per la seva labor de rescat de persones refugiades que arriben a les costes gregues
gràcies a la qual han salvat milers de vides, erigint-se en el millor exemple de solidaritat davant la crisi humanitària. I el periodista Tomàs Alcoverro, premi valor al periodisme sense fronteres per promoure la comprensió de la realitat política, social i cultural de l'Orient Mitjà a través del periodisme. Enguany, que commemorem els 700 anys de la mort de Ramon Llull, si algú ens ho va poder veure diumenge, vam fer un reportatge molt interessant sobre Ramon Llull, cal que prenguem consciència que el pont de Mar Blava que va construir Llull fa 7 segles a la Mediterrània és avui la major fossa comuna del món. Per altra banda, la Comissió dels Drets Humans del Consell de l'Advocacia Catalana està sempre a l'aguait dels supòsits de vulneració dels drets humans, que desgraciadament són tants i tan variats i diferents, i molts també a casa nostra. Però els advocats hem d'estar preparats i formats per defensar-los. Per això ens cal una constant formació a nivell professional. Ja ens ha dit la degana que a final de mes a Figueres hi ha el segon congrés de drets humans sobre el tema de la detecció i defensa de víctimes de tràfic d'éssers humans amb finalitat d'explotació sexual. Aquest tràfic d'éssers humans és considerat com una de les infraccions penals més greus a escala mundial i és una forma moderna d'esclavatge que afecta col·lectius molt vulnerables, en especial dones, menors d'edat i persones estrangeres en situació administrativa irregular. Quan dèiem abans que els estats no fan res o ben poca cosa, no era només una simple opinió, sinó que, per exemple, el 12 de maig passat, el Parlament Europeu va reclamar als estats membres de la Unió Europea més implicació en la protecció de les víctimes de tràfic de persones. Ara fa uns mesos, també, es va celebrar unes jornades sobre intervenció penal davant els delictes d'odi i discriminació, delictes que constitueixen una expressió de la intolerància i el rebuig a les persones pel sol fet de ser diferents. En són exemples el racisme, la xenofòbia, l'homofòbia o transfòbia, l'odi als pobres, la intolerància religiosa en qualsevol de les seves manifestacions, la misogínia i el masclisme, el menyspreu a persones discapacitades i altres formes d'odi dirigides contra les persones i basades únicament en el menyspreu en la diferència. Tot i que el Codi Penal espanyol, el qual encara estem fent servir, espero que sigui per poc temps, en el seu article 22.4 estableix com a circumstàncies agreujants, les de cometre el delicte per motius racistes, antisemites o altra classe de discriminació referent a la ideologia, religió o creences de la víctima, l'ètnia, raça o nació a la que pertanyi, el seu sexe, orientació o identitat sexual, la malaltia que pateixi o la seva discapacitat. Això encara té una aplicació reduïdíssima. La realitat ens porta a pensar que sí, que tot està reglat, taxat, escrit i controlat, però que no serveix de massa si no hi ha la ferma voluntat de perseguir els responsables d'aquests comportaments delictius. Abans hem fet una llista, hem enumerat aquells drets humans que considerem bàsics, drets que serien, diguéssim, els antics, per entendre'ns. Però també hem apuntat aquells drets, els quals anomenem drets de tercera generació. N'hi ha que encara corren més i han apuntat els drets de quarta generació per incloure-hi els drets més col·lectius, com el de les dones, els menors, els refugiats, els homosexuals, dintre d'un del que diríem una generació més especial. Cenyim-nos, però, en aquests drets de tercera generació. El dret a gaudir d'un medi ambient saludable i no degradat, a respirar aire pur,
a disposar d'aigua neta i aliments no contaminats, no es recull a la Declaració Universal dels Drets Humans. Quan l'any 48 es va aprovar la declaració, la sensibilitat mediambiental era bàsicament inexistent, per la qual cosa no es va plantejar en aquell moment la necessitat d'incloure-hi. Avui és necessari i no tenim cap problema en incloure aquest dret en l'article 25 de la declaració quan parlem de la garantia del dret a la salut. Perquè entenem que tot i no haver-lo enumerat explícitament, sí que implícitament s'hi ha referit en el paràgraf 5è del preàmbul quan es diu que els pobles han proclamat llur fe en els drets fonamentals de l'ésser humà, en la dignitat i en la vàlua de la persona humana, en la igualtat de drets d'homes i dones i que s'han demostrat disposats a afavorir el progrés social i a instaurar unes millors condicions de vida, dins de més gran llibertat. I és evident que el deteriorament del medi ambient no afavoreix ni el progrés social ni contribueix a elevar el nivell de vida de la humanitat. La forma de vida insostenible dels països més desenvolupats i la incidència sobre el medi ambient en són la principal causa. La llarga llista de catàstrofes mediambientals esdevingudes en els últims 30 anys fa necessària la necessitat dels drets i més encara dels deures relacionats amb el medi ambient. Tots recordem la fuita de pesticides de la fàbrica de Bhopal l'any 84, l'accident de la central nuclear de Txernòbil el 86, els constants abocaments de petroli als oceans, el tràfic de residus tòxics cap al Tercer Món, la desforestació de les selves tropicals, la desertització d'àmplies zones de la Terra, el forat de la capa d'ozó, les emissions de diòxid de carboni a l'atmosfera, les pluges àcides, la fusió de les glaceres i dels casquets polars, l'esgotament dels caladors, la reducció global de la biodiversitat. La llista seria inacabable. Hi ha un empresari suec que és president d'una associació internacional de defensa de la sostenibilitat, amb un nom així com Borg Stigson, que diu: «Tractem la natura com fa 100 anys tractàvem els treballadors. Llavors no incloíem cap partida de despeses en els nostres càlculs per a cobrir el cost de la salut i la seguretat dels treballadors. I ara tampoc incloem el cost de la salut i la seguretat de la natura». Faig referència al medi ambient perquè és un dels supòsits de necessitat de protecció que són més vistosos i evidents, però que ens serveixen per demostrar que el contingut dels drets humans s'ha d'anar actualitzant, millorant els principis amb l'inclusió de nous drets. Aquella Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 1948 va ser fruit d'un moment concret, però l'hem d'entendre. No hem d'entendre'l com un acord tancat, sinó com un acord dinàmic que es va actualitzant. Hi ha hagut diferents actualitzacions, algunes de les quals ja haureu pogut veure que són amb gran vistositat i molta parafernàlia mediàtica. Segur que molts dels que sou aquí recordeu la Conferència de les Nacions Unides sobre el Medi Ambient i el Desenvolupament, coneguda com a Cimera per la Terra, de l'any 92, on es van aprovar importants documents i formulacions d'estratègies. La famosa Agenda 21, un pla d'acció amb metes ambientals i desenvolupament, la Declaració de Rio sobre medi ambient, però no només el medi ambient. Molts altres temes, molts altres drets, han estat objecte de discussió a Nacions Unides o dels seus o en seus organismes més especialitzats, com UNESCO, l'OIT, l'OMS, la FAO. Per exemple, el dret al desenvolupament, que es va recollir en documents específics com la Declaració sobre el Progrés i el Desenvolupament de l'Àmbit Social de l'any 69 o la Declaració sobre el Dret al Desenvolupament de l'any 86. En el seu article primer diu: «El dret al desenvolupament és un dret humà inalienable, en virtut del qual tot ésser humà
i tots els pobles estan facultats per a participar en un desenvolupament econòmic, social, cultural i polític en el qual puguin realitzar-se plenament tots els drets humans i llibertats fonamentals a contribuir a aquest desenvolupament i a gaudir-ne. També el dret a la pau. Dret a la pau que en principi tots podem pensar que hauria d'haver estat posat ja en la primera Declaració Universal dels Drets Humans de l'any 48. Doncs no, no hi està posat. I tot i que aquesta declaració és just després d'uns anys de la Segona Guerra Mundial, que seria lògic que s'hi hagués pensat en incloure-ho. Doncs no, no s'hi va incloure. Però per què? Perquè es considera que és un dret transversal, que seria el dret, no? Però de totes maneres, l'UNESCO l'any 99 va fer la declaració sobre la cultura, sobre una cultura de pau. Diu, reconeixem que la pau no només és l'absència de conflictes, sinó que també requereix un procés positiu, dinàmic i participatiu que es promogui el diàleg, en què es promogui el diàleg i se solucionin els conflictes en un esperit d'enteniment i cooperació mutus. El dret al patrimoni comú de la humanitat. Aquest és un dels drets dels, diríem, nous, que ve regulat a la Convenció per a la Protecció del Patrimoni Mundial, Cultural i Natural de l'UNESCO de l'any 72. I el dividim en dos. Les zones excloses de les sobiranies nacionals, els fons oceànics, els casquets polars, l'espai exterior, seria l'aspecte físic d'aquesta declaració. Però també hi ha els vestigis d'especial rellevància de l'activitat humana, necessaris per a comprendre la història de la humanitat en el seu aspecte cultural. Recordeu quan els talibans van volar aquells dos gegants que estaven esculpits a la paret? Doncs és la protecció d'aquests fenòmens que s'entenen necessaris per entendre la història de la humanitat. S'ha de tenir present, però, que les grans decisions mundials són llargues i difícils de prendre. Els organismes internacionals són molt lents i la diplomàcia ha de fer equilibris davant les situacions complicades, però a vegades massa lentes. I això us ho puc explicar per experiència personal. Vaig ser durant 3 anys el representant del govern de Catalunya davant l'UNESCO a París, i us puc assegurar que les decisions no lentes són lentíssimes. Vaig assistir, per exemple, a la 35a Conferència General de l'UNESCO l'any 2009 i hi havia decisions que es posposaven per tractar-les a la següent conferència, és a dir, a la 36a, que era al cap de 2 anys, com si estiguessin parlant. Bé, això ja ho parlarem demà. Per això hem d'entendre que aquest context de decisions internacionals és extremadament lent. I una petita anècdota. Malauradament m'asseia d'un cartellet, darrere d'un cartellet que hi posava Espanya. O sigui, era així. També hi ha dos drets que podem considerar com els més nous de tots, que serien els drets relacionats amb l'enginyeria genètica, aquells que fa 70 anys ningú hi pensava, ni es podia imaginar. Per exemple, la procreació assistida, les patents genètiques, els diagnòstics i teràpies genètiques, les clonacions. Aquests nous drets estan recollits a la Declaració Universal sobre el genoma humà i els drets de la persona de l'any 97. O el dret a la protecció de les dades personals, de tanta actualitat avui. La informatització de tots els àmbits de la societat comporta grans avenços, però també grans perills en abusos de les dades recopilades. L'any 1990, les Nacions Unides van aprovar els principis rectors per a la reglamentació dels fitxers computeritzats de dades personals. I en el seu primer principi diu textualment: principi de la licitud i lleialtat. Les informacions relatives a les persones no s'haurien de recollir ni elaborar
amb procediments deslleials o il·lícits, ni utilitzar-se amb finalitats contràries als propòsits i principis de la Carta de les Nacions Unides. He deixat pel final de la meva intervenció un dret de rabiosa actualitat i de gran importància pel nostre país, com és el dret a l'autodeterminació. El dret a l'autodeterminació dels pobles està inclòs a la Declaració sobre la concessió de la independència als països i pobles colonials de 1960. També està inclòs a les dues convencions de l'any 66 sobre drets civils i polítics i sobre drets econòmics, socials i culturals. En aquestes es diu textualment: la subjecció de pobles a una subjugació, dominació i explotació estrangeres constitueix una denegació dels drets humans fonamentals. És contrària a la Carta de les Nacions Unides i compromet la causa de la pau i de la cooperació mundials. Tots els pobles tenen el dret de lliure determinació. En virtut d'aquest dret, determinen lliurement la seva condició política i persegueixen lliurement el seu desenvolupament econòmic, social i cultural. M'imagino que tots deveu tenir un criteri més o menys clar sobre aquest dret. El meu interès aquí no és altre que concretar-ho la situació de Catalunya mitjançant una anàlisi jurídica que crec i espero que sabré explicar. Al segle XX, el dret d'autodeterminació s'ha formulat en dos sentits. Un sentit com a dret reconegut a pobles i països subjectes a dominació colonial, o com a dret de caràcter col·lectiu atribuït a tots els pobles sense distinció. Aquest doble sentit del dret d'autodeterminació ens permet entendre que és aplicable a supòsits en els que, tot i que no existeix una situació de subjecció colonial, es produeix un desconeixement o negació reiterats de la personalitat lingüística, cultural, jurídica i nacional d'un poble. O bé, quan existeix una voluntat democràtica clara i majoritària d'exigir-lo, d'exercir-lo. El dret d'autodeterminació inclou també el dret a la secessió, negociada o unilateral, i altres alternatives, com per exemple la lliure associació o l'integració en un estat preexistent. És allò que dèiem d'algun amic que em deia: jo vull ser com Puerto Rico, associat als Estats Units. Cal recordar-los, els d'allà, que el dret d'autodeterminació dels pobles és un dret fonamental i universal reconegut en tractats ratificats per l'Estat espanyol i que formen part, per tant, de la legalitat vigent espanyola. En les grans manifestacions i concentracions que hem fet en els últims anys, ha quedat ben evidenciat que existeixen unes sòlides raons històriques i d'autoidentificació per a considerar el poble de Catalunya subjecte del dret a l'autodeterminació. Dir avui que el dret a l'autodeterminació existeix i que el poble de Catalunya n'és subjecte legitimat no és una simple manifestació política a favor de l'independentisme, sinó que és una realitat jurídica inqüestionable. La celebració d'un referèndum, dret fonamental i universal, és un deure per un govern d'un estat que ha ratificat tractats on es reconeix aquest dret. Per tant, la negativa d'aquest govern obre el poble, d'aquest govern de Madrid, obre el poble de Catalunya la possibilitat d'apel·lar a la comunitat internacional per fer valdre el dret inalienable a determinar lliurement el seu futur. És el nostre dret humà col·lectiu. Moltes gràcies.
Bé, moltes gràcies a Pere Escarot Rovira per la teva intervenció. Moltes gràcies a la decana del col·legi, al Jaume Massó, per la seva participació en l'acte. Volo dir que l'any vinent es esdeveniran els 80 anys del bombardeig al centre de lectura amb la figura de la Regina Figuerola. Avui hem pogut fer aquest acte a la sala Miquel Ventura, però la sala annexa on segueixen els diaris està dedicada a la Regina Figuerola, que la qual tenim la seva imatge aquí. I per tant, serà un bon moment per recordar l'any vinent una altra vegada, una vegada més, la trajectòria d'aquest centre de lectura i també la nostra història com a país. I esperem que aquest sigui l'inici de molts actes que puguem fer en col·laboració amb el Col·legi d'Advocats i que pensem que el centre de lectura és el lloc oportú per tirar endavant aquestes iniciatives, des de la secció de Geografia i Història, la secció de Ciències Polítiques, Socials i Econòmiques, també fent moltes activitats. També aprofitant, incidint en la part de drets humans, estem en col·laboració amb la secció de Vida i Lletja, que justament el dia 7 d'octubre lliurarà el premi del 32è Memorial per la Pau, un altre dels drets humans, Vida i Lletja. Per tant, doncs, el centre de lectura continuarà col·laborant, participant d'aquestes activitats, i us agraïm molt la vostra presència en aquest acte i esperem poder-ne fer molts més. Moltes gràcies.